Començarem. Bé, bon vespre a tothom i benvinguts i benvingudes en aquesta segona sessió d'aquest cicle de Dona i Cultura Popular que organitza la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament i són 3 sessions. La primera la feren divendres passat, Dona i Cançoner, avui Dona i Rondalles i la setmana que ve anirà d'embarassos, parts, criances, el que ploren i totes aquestes coses. Després vos espero dir 22 d'abril a una contada de rondalles de dones, protagonitzades per dones, és a dir, que tota la teoria d'avui se veurà, diguem, a la pràctica de la sessió del dia 22, que no sé si serà aquí, no ho sabem encara, bé. A la biblioteca, perfecte. I d'això, que sigueu benvinguts. La dona a les rondalles mallorquines, un bon tema per conversar una bona estona. Mireu, és un tema que m'apassiona i és un tema que fa molt d'anys que el tenc començat i que el tenc treballat. Però vos he de dir que hi ha una persona que en sap més que jo d'aquest tema, que és la Maria Magdalena Gelabert, i avui teniu unes paraules per ella abans de començar. La Maria Magdalena Gelabert és una persona que ha estat molt d'any directora de l'institució Alcover i va fer una tesi doctoral sobre la dona a les rondalles mallorquines d'Antoni Maria Alcover. Aquesta tesi la vaig dirigir jo, i pareix que si jo la vaig dirigir jo n'he de saber més, però no és així, perquè quan t'especialitzes en una tesi, quan fas una tesi realment acabes per ser la persona que sap més del món d'aquell tema. Per tant, la Maria Magdalena, evidentment, fent la tesi, va passar davant perquè hi va dedicar anys. Va ser una tesi molt ben acollida i va fruitar 2 premis en 2 llibres, que això passa poques vegades. Aquest llibre de la dona a les rondalles mallorquines i després un altre que se titula Les dones i mossèn Alcover. És un títol un poc provocatiu, però després veureu el llibre no té res de provocatiu. Ho dic per comentar això de la Maria Magdalena, que és realment la persona més especialista en el tema, i perquè sapigueu que hi ha aquest llibre, que està publicat a Manacor, que és un llibre a l'abast, si qualcú li pica molt la curiositat. Dit això, començarem i us hauré de fer una miqueta de teoria abans, per poder centrar un poquet tot allò que explicarem després. La primera cosa que vos he d'explicar o que vos he de comentar és que la gent a Mallorca tenim com un xip a dins el cap, com a molt endins, que quan sentim la paraula rondalla és com si s'encengués un llumet a qualque neurona nostra que diu mallorquina. Rondalla mallorquina, sobrassada mallorquina, encimada mallorquina. I de la rondalla mallorquina sí, però hem de tenir ben clar que les rondalles no són mallorquines. Les rondalles són un patrimoni de la humanitat i existeixen a totes les cultures. Sí que era vera que a Mallorca vàrem tenir la gran sort que se varen recollir en un moment en què encara eren molt vives en el comptar de cada dia de la gent i que els va recollir una persona excepcional, que era mossèn Alcover. Llavors el mossèn Alcover, a partir d'aquesta arreplega que va fer, em va fer unes versions extraordinàries, que és el que nosaltres li dèiem rondalles mallorquines d'en Jordi de Racó. Aquestes versions tenen una qualitat literària extraordinària i constitueixen un dels reculls més importants de rondalles d'Europa i, evidentment, el recull més important de rondalles en llengua catalana recollides directament de l'oralitat. Aquesta és la condició necessària. Joan Amades en té més, pot ser prop de 1.000, però no són recollides totes de l'oralitat, sinó només un percentatge. Les de mossèn Alcover són recollides de l'oralitat. Bé, després en va fer una versió en el seu gust, evidentment, amb una intenció romàntica, com el germà Grimm, que tenien també una intenció romàntica. Ells recollien les rondalles perquè estaven en un moment en què començaven a veure un canvi, d'això que dèiem ara, un canvi de paradigma, un canvi de model social,
i pensaven que això se perdria en la revolució industrial, en el canvi de formes de vida i que ho havien d'arreplegar perquè se conservés, perquè no se perdés. Bé, van tenir sort encara d'aquesta idea romàntica que va néixer en els països escandinaus i que va anar baixant fins a arribar al Mediterrani, passant pel gran recull del germà Grimm. Els Grimm publiquen les seves rondalles el 1812-1814 i l'Alcover publica el seu primer tom de rondalles el 1896. Tant estem dins aquest segle XIX, que és el segle de gran arreplega folclòrica. Dit això, què és una rondalla? Què és una rondalla? Una rondalla és una narració, essencialment. Hi ha un principi, un desenvolupament i un final. Això és condició necessària. És una narració que s'ha transmès, teòricament, a través de l'oralitat de generació en generació. És vera que ha estat posada per escrit des de fa mil·lennis, també. Hi ha hagut aquesta convivència, però el concepte, diguem, seria la transmissió oral, seria el mode natural de transmissió, per entendre-nos. Per tant, tenim una narració que s'ha transmès oralment des de fa mil·lennis, de generació en generació, i també que té una cosa molt important, que és mobilitat textual, és a dir, el text és mòbil. No existeix un text fixat. Del tirant-lo blanc existeix un text, està allà escrit i el podem anar a llegir quan vulguem i és aquell estirant-lo blanc, ni una coma més endavant ni una coma més enrere. Les rondalles no. Les rondalles són, gairebé podríem dir, un concepte, un argument que tenim a dins el cap i que cada vegada que la contam, o que l'escrivim, que la contam per escrit o oralment, fem una versió nova. Per tant, no hi ha una versió canònica, ni una versió més bona, ni una versió més antiga, no. Cada vegada que se realitza la rondalla se fa una versió. Després ens poden agradar més unes versions que unes altres. Per tant, tenim una narració oral, transmesa de generació en generació, de la qual desconeixem l'autor, desconeixem qui la va crear, diguem, dins el seu cap per primera vegada, tampoc no ens interessa gaire. És un tema que és bastant estèril, tanmateix no en trobaríem aguer, i que té mobilitat textual. Aquestes serien les característiques bàsiques. Després, evidentment, dins les rondalles hi ha classes de rondalles, hi ha gèneres, hi ha rondalles meravelloses, que són les primeres que parlarem ara, que són les que quasi tothom li ven al cap quan sense paraula rondalla, on hi ha objectes màgics, moltes vegades una ambientació de reis i reines, d'herois, heroïnes, però hi ha també les rondalles humanes, que són més de peus a terra, on la màgia pràcticament no és, o si és té un paper molt secundari. Després hi ha les rondalles religioses, humorístiques, les contarelles, que són les rondalles humorístiques pensades per fer riure, que són les que parlen bàsicament d'enginy, de malifetes, tot això. I després hi ha un grupet de rondalles molt especials, que són aquelles que deim rondalles formulístiques, que són aquelles que tenen una acció molt encadenada. Per exemple, la rateta que granava l'escaleta, que van passant els animalets i cada vegada hi ha el mateix diàleg. O aquella que potser la coneixeu, que li diuen la rondalla d'en Vit, on una nina intenta que el seu germà s'aixequi del llit i com que no ho aconsegueix el va amenaçant que diversos objectes li faran el favor d'acabar per donar-li una bona tunda. Aquestes tenen una fórmula molt marcada, una fórmula estructural i són com un gènere molt específic. Per tant, quan parlem de rondalles, dins aquest sac de vegades hem de matisar un poc, perquè no és el mateix un gènere ni un altre, ni se contaven en els mateixos contextos. Bé, això ja ho anirem veient. I bé, les dones eren les principals contadores també de rondalles, o de les principals contadores. Sempre imaginant més aviat una dona comptant que no un home. Tot i que els homes, evidentment, també contaven i molt. Si miram totes les persones que li van contar rondalles a mossèn Alcover,
veurem una cosa poc habitual, i és que hi va haver més homes, però generalment hi ha més dones a la llista, diguem, de les fonts orals. Jo crec que hi va haver més homes perquè mossèn Alcover era capellà i vivia a dins un entorn molt masculí, se movia molt dins el seminari, dins l'entorn de capellans. Però també moltes dones li varen contar les seves històries. Heu de tenir en compte també una cosa que a mi m'agrada molt explicar sempre als meus estudiants, que són tres coses que de vegades no hi pensam. Quan se va fer el procés de recollida, i encara avui, però bàsicament en el segle XIX i fins a mitjans segle XX, els que recollien rondalles normalment eren homes. Ara començam a descobrir que hi va haver dones que també ho feren, però varen estar molt silenciades i els seus materials recollits no se varen publicar. Ara se comencen a publicar a poc a poc. Per tant, generalment eren homes. Eren homes cultes, homes en formació, eren estudiosos, capellans, filòlegs, erudits, i que vivien, que feien feina en entorns urbans. Els germans Grimm eren professors d'universitat, bé, era gent d'entorns generalment urbans. Mentrestant que recollien materials de boca, moltes vegades de dones, analfabetes i d'entorns rurals. Per tant, en aquest travessament home-dona, culte, no alfabetitzat, diguem, analfabet, i d'entorn urbà a entorn rural, vos podeu imaginar que se van perdre moltes coses. Unes coses se van perdre perquè les dones, o els homes, ja no els contaren en aquell senyor en corbatí, o en corbata, o en sotana que ho venia a demanar. I segon que ja no ho contaren, perquè no ho varen trobar adequat o perquè varen estar empagaïts. Per tant, hi ha una primera censura. Després, aquesta diferència entre lletrat i lletrat. Segon que els folcloristes no ho recollien perquè ho trobaven poca cosa, perquè ho trobaven poc important. Ells cercaven les grans rondalles, de reis, de princeses. Segon quines coses ni tan sols li donaven importància. I després, clar, el món que reflectia moltes vegades aquelles històries era un món d'un entorn pagès, diguem, que de vegades no era ben entès per recopilador, per recol·lector, que era una persona d'entorn urbà. Això no és el cas de mossèn Alcover. Mossèn Alcover era un home ocultíssim i en el mateix temps era un pagès de soca arrel, i ho va ser tota la vida. Per això tenim tanta riquesa lèxica i de feines i d'eines i de coses del camp, perquè mossèn Alcover ho havia mamat, diguem, i ho coneixia molt bé. Bé, no me n'estem, que si no estarem aquí 3 hores fent-vos la classe. Farem un poquet aquesta separació. Parlarem de les heroïnes de les rondalles meravelloses, després de les humanes i després de bruixes i de fades. Bé, el personatge principal d'una rondalla meravellosa és un heroi o una heroïna. No és vera que hi hagi més herois masculins i menys heroïnes femenines. El que és vera és que hi ha més interès en divulgar i promocionar les rondalles amb heroi masculí que no amb heroi femení, amb heroïna femenina. Són coses diferents. Per tant, el personatge principal és aquest heroi. Aquest heroi és un personatge que parteix d'una situació inicial, se crea un problema, hi ha una desgràcia, una mancança, falta qualque cosa a ell o a la seva comunitat o a la seva família, i aquest heroi o aquesta heroïna han de resoldre aquest problema. Per resoldre aquest problema normalment s'allunyen de casa seva, o emprenen un viatge, de vegades no, però moltes vegades o s'han d'anar a cercar la vida o han d'anar a resoldre qualque cosa. Per aquest camí, per aquest viatge, per aquesta travessia, troben una persona que els ajuda. Aquesta persona és un donant, un donador o una donadora, un home o una dona que normalment els imposa unes proves. De vegades les proves són molt senzilles, però sempre són per demostrar que aquella persona té fusta d'heroi, que té bon cor, que té caritat, que té agilitat, que s'ho mereix. Jo sempre dic que aquests són els que
posen els exàmens d'oposició, són els que posen les proves. Si coneixeu un poc les rondalles, que normalment si hi ha 3 germans o 3 germanes, el primer sol fracassat, el segon també, fins a arribar al tercer. Llavors, aquest heroi supera aquesta prova i obté qualque cosa a canvi. Sempre que superes una prova, obtens alguna cosa a canvi. Normalment, una informació valuosa, si informació és poder, o un objecte màgic, o un auxiliar, un animal o qualque cosa que t'ajudarà. El que siga, una estora màgica, una llàntia meravellosa, unes estovalles que treuen el menjar tota sola, un cavall que vola com el vent, un objecte. Amb això, aquell personatge passarà una sèrie de peripècies però aconseguirà vèncer aquell problema, vèncer aquell agressor, respondre aquelles preguntes, arribar a aquell lloc, aconseguir el brotet de les 3 taronges, entrar en el castell diràs i no tornaràs, aconseguir la flor romanial, ho aconsegueix. Després ha de tornar, perquè s'acabi de reparar la mancança. En aquesta tornada hi pot haver molt de problemes, hi pot haver molt d'emperons. És ben igual que les pel·lícules de Hollywood. Les pel·lícules de Hollywood tenen un nus d'acció trepidant i llavors es continua la pel·lícula i passa qualque cosa que pareix que tots se'n van orris. I aquest tots se'n van orris de quasi final se resol d'una manera de vegades un poc rocambolesca i arribam cap al final. A les rondalles meravelloses el final sempre és tancat, sempre és tancat i sempre és feliç, sempre és positiu, sempre acaba bé. Per què acaba bé? Perquè les rondalles són un missatge d'esperança. Bàsicament, les rondalles meravelloses donen un missatge a qui els escolta d'esperança. Tu hauràs de passar proves, ho passaràs malament, hauràs d'enfrontar amb perills, però tu te'n sortiràs. La rondalla te ve d'això. En forma de, i se varen casar, i varen ser feliços, en forma de va ser rei o va ser reina. La forma simbòlica final és tòpica, però això sempre succeeix així. I la rondalla ens explica això, i ens explica d'una manera resumida, d'una manera breu, que no s'entretén en molt de detalls, i també d'una manera formulística, formulària, podríem dir. Les rondalles usen fórmules per començar, per al mig i també en el final. Aquestes fórmules van donant als que escolten una sèrie de fites perquè se vagi situant i vagi seguint el fil. Per exemple, la triplicació és un ús formulístic, que les coses passin 3 vegades. O quan el narrador ens diu heu de pensar i creure i pensar. Això és una fórmula d'enllaç. Aquí s'acaba un poc una seqüència i en ve una altra. Per tant, aquest estil és important. No acabaré avui, veig molt. Va, anirem veient un parell d'imatges, unes quantes imatges. Una rondalla molt coneguda, el castell diràs i no tornaràs, amb un títol molt suggerent. És una rondalla d'aquestes, però bastant complexa, perquè té 2 personatges protagonistes. Té un heroi i té una heroïna. Té en Bernadette, que és el que protagonitza la primera part de la rondalla, fins a enfrontar-se amb l'enemic. Qui és l'enemic? És una mena de dimoni o bruixot, que està allà en el fons, que els encalça, però és son pare de Sal·lota, és son pare de na Fadeta, és son pare de l'heroïna. Què farà ell a la segona part de la rondalla? Ajudarà a l'heroi i a ella mateixa a fugir d'aquesta força oscura, maligna, negativa. Per tant, a la primera part hi ha un heroi, en Bernadette, a la segona una heroïna, na Fadeta, fins que al final s'ajunten tots dos, diguem, en la seva sort, que és haver-se trobat, haver-se enamorat i haver fuit de son pare, que és el dimoni. Ella té poders màgics i és una cosa que passa molt a les rondalles, que quan hi ha un personatge negatiu que té a prop un personatge femení, sigui la dona o la filla, aquest personatge sol ser positiu i sol ajudar a l'heroi, normalment. Hi ha un parell de trossos no molt llargs per honorar també la bellíssima prosa d'en Alcover. Això és el moment en què se troben.
se'n vella bona fadeta, en sa covanet de plata dalt el cap i sa posta d'or de Vallxella. Se lleva ses faldetes de damunt i s'anell, i ala renta qui renta i canta qui canta, fins que té sa roba més blanca que la neu. En aquesta sí que la hi trobava garrida i ben tallada en Bernadet. Abans hi havia les altres dues germanes, no? Na Margalida i na Rosa no eren res de varella. I això que ja les havia trobat de guapes, L'home no se podia saciar de mirar-se-la. Aquest amor a primera vista, que dèiem ara. Altres rondalles mos parlen de les proves que han de passar les dones joves per demostrar davant la família del seu enamorat, davant la futura família política, diguem, que són prou bones, que són prou àgils, prou espavilades, prou valentes. Aquest és el cas de les rondalles del cicle de na Joana i la fada Mariana, o també una altra que és pràcticament igual, que és la fada Morgana. Fixeu-vos que aquí tenim una reminiscència de la literatura artúrica. I vosaltres deis, com un pagès mallorquí de Sant Llorenç, de Son Cervera, sabia parlar de la fada Morgana? Com era possible això? Això era possible a través de la oralitat, de la màgia de l'oralitat. Aquí, na Joana està en el seu enamorat, amb en Batusell, que també té un nom molt raro, i s'ajuden d'uns auxiliars màgics. Aquests auxiliars són un personatge molt desconeguts per nosaltres i és una llàstima perquè són els noms, diguem, de la nostra tradició. Clar, nom ja veig que no és una paraula nostra. Els éssers diminuts, ajudants, capaços de fer feines extraordinàries en poquíssim temps, a la tradició mallorquina són homonets i donetes de colzada. I se diuen de colzada perquè es fan la mida d'un colze, tenen aquest nom tan senzill. Aquí, don Francesc de Borja Moll se va deixar influir, supos que per llibres que havia vist del Germán Grimm, i els va pintar a l'estil europeu, diguem, en la cuculleta i la calça curta dels homes i tal. Però realment no, a les nostres rondalles no se diu com són, només se diu que són molt petits, però no hi ha cap explicació detallada. Un altre cicle important de rondalles meravelloses són els de el que diríem germanet i germaneta, si qualcú recorda aquesta rondalla de Germán Grimm, on un germà o diversos són encantats per una mala bruixa i la germana ha de fer moltes coses per aconseguir desencantar-los. Per tant, com veus, una protagonista femenina absolutament activa. La versió mallorquina se diu els set ceros. Ceros és una forma dialectal antiga de cèrvols. No és que siguin set ceros, de que ho han fet molt malament. Són set ceros. I Naineta aconsegueix desencantar els seus germans que han estat transformats en cèrvols. I aquí tenim la Magraneta. La Magraneta se correspondria amb quina de les més conegudes? En la Blancaneu. La Blancaneu, aquesta escena de dins el sepulcre, Arbubul, és una escena mundialment coneguda, diguem, associada a la rondalla de la Blancaneu, que normalment coneixem a través de les versions del Grimm. En la Blancaneu són 100 nenets, els que l'acullen. En la Magraneta són 7 joves ben abrinats i plantosos que fan això, un bon goig. El primer dibuix és quan ells li donen les claus de la casa, diguem, la fan madona i mestressa de la casa, i el segon, que és com veus, un il·lustrador diferent, és quan ell està en aquesta espècie de latència o de mort aparent, pensant que és morta fins que li treuen de la boca, diguem, el verí i torna a ressuscitar. Per tant, sí que és vera que en aquesta segona part de la història ella és més aviat una heroïna passiva, però a tota la primera part de la història ha estat una heroïna força activa.
El nom de magraneta li ve de la vermellor de les galtes, de la pell blanca i vermella com una magraneta. I després tenim un altre cicle molt extens de rondalles que en la plet de Nalcover n'hi ha 7 o 8, totes precioses, que és el cicle que li deien de l'espòs transformat, que el coneixereu més si vol dir que el cicle de la Bella i la Bèstia. El cicle de la Bella i la Bèstia és un cicle en femení, és un cicle quasi sempre protagonitzat per dones que desencanten a través de la seva paciència i la seva fidelitat un ésser que està amb una aparença de bèstia, d'animal. De vegades és al revés, de vegades és l'esposa transformada i és un personatge masculí, però generalment són dones. N'hi ha moltíssimes. El raïm del rei mor en set pan de morro, que és un títol total. O el corpet d'espou d'en Gatell, bé, n'hi ha moltíssimes. Una gírgola que dugué coa és d'aquest cicle. La lota, la joveneta, se pensa que és una gírgola, es tira i et s'orella del gegant, que estava enterrat, que feia la cesta un poc a davall terra, i llavors l'espatlla s'endú en el seu palau, i hi ha tot el procés fins en el desencantament. I allà ell mira aquella lotona, la flor del món, alta, prima, amb una cabellera que li pegava pels genolls, ben tallada de per tot, bella com el sol. Com feu 3 dies que se la mirava, se'n gosava de boca del cisac que estava de tanta galania i gentilesa. Senyora Altesa, digués Caçador a la fi, sou un àngel del cel o criatura humana? Na Catalineta romangué tot empagueïda d'aquelles paraules que el Caçador li endreçava. A la fi poguem barbollar aquestes paraules. I jo amb equipal. Parlau, senyora, amb en Bernadà, fill de rei, que està seny a perdre per vos i que faria qualsevol cosa per poder-vos servir i regocijar en tota la meva ànima. Així com vos mereixeu, havia de dir així com vos mereixeu. I el vostre nom quin és, si es pot saber? Jo he nom Catalineta. Lligar, sí, llegint les rondalles en podem aprendre. Hi ha també episodis escabrosos, com és una de les rondalles més conegudes a tota Europa, en Joanet d'Alonso. És fill d'una dona segrestada i un os, i per això té aquesta naturalesa mig salvatge, és tan pelut i és tan potent de forces. Això seria un altre cicle aquí on la dona, diguem, es veu obligada a ser segrestada per una força bruta, diguem. És un cas estrany, però la rondalla és molt divulgada. I aquí tenim un fragment de n'Espirafort. De n'Espirafort no hi ha cap dibuix, a les rondalles que s'ho pagui, són molt lletjos tots, els pocs que hi ha. N'Espirafots és una versió de Naventafots. Hi ha moltíssimes versions en el món de Naventafots, n'hi ha milers. Però hi ha com a 2 branques, és una rondalla que té 2 branques. És com si vos heu d'imaginar com una soca, com un arbre amb 2 branques. Una branca seria aquesta més divulgada, perquè va ser la que en Walt Disney va tocar en so dit, que és la de la sabateta de vidre, que és la que tots identificam en Naventafots. I després hi ha l'altra branca, diguem, la A i la B, això ho tenim catalogat i numerat, que seria la de la pell d'ase. Pell d'ase seria la que se correspon més exactament en n'Espirafots. Aquí la protagonista, l'heroïna, és més activa que l'altra versió de la sabata, que ho és també allà, perquè s'enginya per anar al ball, obeeix la norma d'arribar a les 12 i sap sortir després en el moment adequat. Però en Espirafots, que és la de pell d'ase, és més activa encara, perquè ella primer son pare se vol casar amb ella, a més una d'aquestes coses terribles que surten a les rondalles, que és aquest desig d'incest, aquesta provocació incestuosa. Ella fuig, que me termavalguen, cerca molt d'ardits i al final aconsegueix fugir.
té uns vestits màgics, ha obtingut un vestit màgic, després ha obtingut una botelleta d'aigua màgica i s'enginya, amagant la seva real identitat, per enamorar en el rei o en el senyor, segons les versions, i fa tota una trascalamena i fa un pans i fica un bitllets a dins els pans perquè ell sàpiga on l'ha d'anar a cercar i ell no ho entén i ho ha de fer 3 vegades i llavors li ha de fer unes sopes i li ha de posar l'anella de dins que li va donar perquè ell trobi l'anell quan se menja les sopes. Bé, ha de ser molt viva i molt espavilada i moltes vegades això ho aconsegueix també en la complicitat de la mare d'ell, de la sogra, diguem, de la reina Bea, que ja l'ha valorada i sospesada i que li ha donat accés a poder fer tot això. Això eren un pare i una mare que només tenien una filla que no m'hi aspira fots i era la lota més garrida i ben carada que ulls de persones nades haguessin vista. Com estava la flor del món, tingués la desgràcia de perdre sa mare, que se morí d'una terciana forta. És un inici molt habitual. És aquella desgràcia que vos deia, aquella cosa que s'ha de reparar. Ella s'ha de cercar la vida perquè perd la figura materna, son pare trabuca el cap i ella se n'ha de sortir. L'estaldó, en canvi, és de l'altra branca, diguem, de la branca de la sabateta. En aquest cas, no és una sabata, li neix un estel en el front. Perdó, no, ara vos ho he dit malament. L'estaldó és del cicle de la germana bona i la germana dolenta, de la germanastra. Sí que té un episodi que és coincident amb la dona Ventafocs. Aquí veig la figura de la donadora, i tornarem després en aquesta figura. La dona Bea que ajuda la dona jove que s'ho mereix. La que no s'ho mereix, no, la que s'ho mereix. Aquí tenim la cara fosca, la cara oscura, la joanota, la germana o germanastra, segons la versió, si la volen més suau o no tant. L'estaldó, la joanota, no fa el que li ha dit la donadora, és a dir, no passa l'examen. Li diu, sentiràs bramar un ase i no t'has de girar. Ella sembra massa asa, se gira i li surt una cua d'asa en el front. A l'altra li havia sortit un estaldó, perquè havia fet el que tocava. Llavors, bé, la safaita, la talla, però cada vegada li torna a sortir. I finalment el reconeixement de l'heroïna, l'estaldó, la que té l'estela en el front, la joanota, la que té la cua d'asa afaitada en el front. Aquest és un altre cicle, aquest és el postres format, també, el cicle dels postres format, i és la princesa Bella. I tornem a tenir aquesta complicitat, aquesta sororitat que dèiem ara. La Beata, que arranca la història com a heroïna, tot i que després també fa de donadora i d'auxiliar, té una comesa, que és fer riure la princesa. I li conta una història i convenç a la princesa perquè l'acompanyi i ja ho crec que riu perquè troba el príncep tot ple de galania i sí que li fuig tota aquella tristor que tenia. La filla del sol i de la lluna és una rondalla molt especial, és una rondalla molt poètica, molt estranya, però és la rondalla de la dona independent. La filla del sol i de la lluna queda a viure tota sola a unes casetes blanques a una platja deserta i allà tot se fa tot sol. Et s'atrissa la boca dins la grixonera, el foc s'encén tot sol, les sopes se remenen totes soles, el pitxer, el poval treu aigua de la cisterna. Què és això? És el somni de qualsevol dona. Què fem nosaltres? Mos compram una rumba, mos compram una Thermomix, posam pedaços, vull dir, posam els pocs pedaços que posem, una rentadora que renta automàticament la roba, farcim, o sigui, la nostra civilització és una lluita per arribar a el que tenia la filla del sol i de la lluna, una cosa que se faci tot sol.
Evidentment, el rei queda embambat, hi ha tota una història molt complicada i finalment se casa amb el rei. Però tota aquesta primera part de dona independent a la platja és fantàstica. Aquí tenim una altra de les del cicle de la germana i la germana bona i la germana malcarada, diguem. Aquest cicle dona molt de sí perquè la intenció moral de la rondalla és molt evident. El que ho fa malament rep un càstig, el que ho fa bé rep un do. Aquesta m'agrada especialment perquè està situada a Campanet, a una cova de la possessió de Fangar de Campanet, que la rondalla diu que estava habitada per 2 gegants. Ahí va la filla del moliner, la bona, diguem, i ahí va a les bones. Els gegants no hi són, ella descarrega el sac de farina, grena la cova, i quan arriba els fa cas. Llavors ahí va la filla de la madrastra, la jovenota, no troba els gegants i s'empipa i els diu de tot, i quan arriben els diu que són bruts i no sé què, i evidentment rep un càstig. Ja hi tornarem a això dels càstigs. Fins aquí aquesta passejada que en podríem xerrar dies. Les rondalles humanes. Les rondalles humanes tracten de les passions humanes, de les gelosies, de les relacions entre germans, de les relacions entre matrimonis, dels amos i els senyors, de missatges, i normalment se resol, sempre hi ha un conflicte, evidentment, però el conflicte se sol resoldre per enginy, per seny o per sort, és a dir, sense l'ajuda de l'element màgic, que a vegades és, però és més petit. I aquí veiem moltes dones decidides, faneres, espavilades, que no s'arronsen davant res i que aconsegueixen tirar el seu cap endavant. Per exemple, una cosa que surt a moltes rondalles i que ja va sortir a la conferència passada de les gloses és la lota que se vesteix d'home i se fa passar per soldat o per mariner o per criat per poder fer allò que necessita fer, o seguir el seu enamorat, o demostrar la seva honradesa, o simplement trobar una feina per la seva supervivència. Això passa en aquesta rondalla d'en Mirando. En Mirando és el drac i ell és una loteta vestida de cavaller. La despedida de la jaia cap a ciutat manca gent. Se'n va a un tallador de cabells i se fa tallar la cua. Això era gros, per una lota. Llavors li estranya que un sastre i li prenen mida per un vestit d'home. Li fan, el se posa i ja és partit com si fos un fredí d'aquells més abrinats. Se presenta en el corter a apuntar-se per soldat. El volien reconèixer i digué que no em portava perquè era ben condret de tot el cos. L'admeten, li donen el vestit de soldat, el se posa tot d'una, demana per veure l'enamorat dient que era paisà seu, li deixen veure, però l'endemà els embarquen a tots dos. A l'enamorat l'envien a les mars perdudes i a ella l'envien a cal rei per guardar allà on fos necessari. La història segueix que evidentment la reina s'enamora d'aquell soldat tan guapo i ja la tenim embolicada. Una lota de peló rebaixinat és el mateix, la mateixa estratègia. La Maria Àngela, en lloc de coquinar-se i posar-se a plorar, se revest de coratge i demanen al patró que li deixi un vestit de mariner i que en arribar a terra la deixin desembarcar per poder-ne veure la fi de tot allò. Ella té una acusació d'infidelitat. Li han parat una trampa per fer creure a l'home que li ha estat infidel. Llavors ella ha de demostrar el seu honor. I arribava una espardanyeta, que és una rondalla molt més festiva, per dir-ho de qualque manera, amb una lota espavilada, se'n riu de maneres diverses d'un rei un poc bambo, presentat un poc bambo. Quan l'atona era una pintura blanca i vermella amb un cabell rossos que li pegaven quasi pels talons
i era més viva que una centella. Ja ho crec, que el rei la mirava ben arreu, com a fadrí que era i ben casador que anava. I aquí comença tota una espècie de competició entre ells dos a veure qui la fa més grossa. Ella li fa menjar cagallons de ca, el tira per una finestra damunt un rosers, i n'hi fa mil i una, i ell se pensa que la mata, però al final s'empanet, però no l'ha morta perquè ella li ha posat una trampa perquè no la matàs i en lloc d'ella a dins el llit hi havia una pepa. Bé, unes competicions d'habilitat, i d'enginy i d'intel·ligència. Com a la Fira del Carbonaret, que és la meva rondalla predilecta, on també succeeixen aquestes competicions. I n'hi ha una que és molt curiosa, que és la Madonna que enganà el dimoni. És una rondalla humana, tot i que apareix el dimoni, que seria un personatge sobrenatural. Aquí veig un home ben apurat, ha venut l'ànima en el dimoni. Això dona molt de rendiment en el principi, però després sempre dona molt de problemes. I la dona li diu: tu deixa-la en les meves mans, fem acte de donació de tot i jo ja me'n sortiré. Digue-li al dimoni que m'ha ordenat tot a mi i que si ha de passar comptes en qualcú els ha de passar en jo. I aquí ho explica, perquè vegeu la psicologia femenina, com ella se'n dona compte que l'home té qualque problema i com ella se posa al davant. La Madonna va conèixer que ell tenia cosa. Bé li demanava que tenia, però ell boca closa. A la fi fou precís dir-li, plorant com un nin petit: per això tanta de cosa, digué ella. Que no trobes que basta? Digué ell. Que home, diu ella, no n'hi ha ni per començar. Mira, jo m'encarrec de desfer-me d'aquests trumfos. En venir el dimoni a demanar-te l'ànima, li diu que m'has entregada la terra a mi i les millores i que s'ha d'entendre amb mi perquè això ja se sap. Jo tens la terra i qui té la terra fa la guerra. L'home feu un bon alè i arribà a dir a la Madonna: què vol dir? I tens coratge tu per posar-te en el meu lloc i posar-te al davant de tot aquest envitricollat? Prou que sí. Mira, no hi pensis pus. Em presentes-se amb banyeta verda, envia-me-la a mi i ja veuràs com me'n desfaré. Com se'n desfà la Madonna? D'una manera fantàstica. Li diu: jo ara som la Madonna, t'has d'entendre en jo, te'n pot dur l'ànima, però abans m'has de fer la darrera feina. Quedava una feina per fer, has de fer la darrera feina. El dimoni diu: què he de fer? Diu: tenc un pèl arreveixinat i el m'has d'adreçar. On tens pèl arreveixinat? Nalcové diu que entre l'orella i el coll. El veus aquí? Està dibuixat horrorosament. Li surt allà com una cosa negra a la galta. Està molt mal dibuixat. Bé, Nalcové diu que tenia... Aquí de vegades en surten, de pèls així un poc rissats o gruixats. La versió de les pleguetes de la dona que li va contar diu que la Madonna tenia el pèl arreveixinat a la xella. Nalcové va trobar que la xella estava en un lloc un poc massa delicat. Però, evidentment, la Madonna va dir a Nalcové la xella per no dir-li el que tocava dir-li. Perquè, clar, duia sotana a Nalcové i no li podia dir. Però tanmateix Nalcové no era beneit, i quan ho va escriure va posar que el tenia aquí, però les rialles que explica que feia la Madonna ja ho diuen tot. Vull dir, Nalcové va dir que la Madonna s'havia passat bé, el dimoni no va poder, va enviar a demanar els seus ajudants, els dimonions, tampoc varen poder, i ho varen deixar per impossible i no se'n varen dur l'ànima, ni de l'amo ni de la Madonna. Per tant, més espavilada impossible. Un Calatrevinetxo és una rondalla bastant singular que parla d'una altra figura femenina molt, diguem, emblemàtica de la literatura, que és la figura de l'alcavota. La componedora, la casamentera, la que fa embulls perquè els enamorats se trobin o perquè se casin.
En aquest cas és una atlota que està enamorada d'un calatraví. El calatraví és un adobador de pells. El calatraví és pobre i sa mare no vol que s'hi casi. Llavors la Bea s'alcavota, s'enginya fent tota una sèrie de joc de paraules per fer creure a sa mare que el calatraví no és pobre, sinó que està bastant forrat, que és bastant ric. Sa mare cau de 4 potes on s'engany, s'alcavota no diu cap mentida ni una i els joves se poden casar. Només vos faré un exemple perquè, per exemple, li diu, sabeu que hi havia unes monedes antigament que se deien tresetes. Eren monedes de poc valor, tresetes. I li diu a ell, tens qualque treseta? Diu, en tenc un grapadet. Diu, i de posa-l, diu, tens una caixa? Diu, sí, tenc una caixa vella. Diu, i de posa-les a davant a la caixa. El jove no entén per què, però bé, posa la grapadeta de tresetes a davant a la caixa. I la Bea se'n va a sa mare de la lota i li diu, de tresetes, en té prop d'una caixa. No he dit cap mentida, en tenia unes quantes prop d'una caixa. Que entén aquella que té una caixa plena de tresetes. I així la se va enrotllant. La dona astuta, una figura també literàriament molt treballada a la literatura culta i a la popular. Una altra que convenç a l'home que faci el mort i així no hauran de pagar deutes. I ella fa tot el teatre de viuda desconsolada. La jaia Gri, tot un personatge que és una jaia viuda, vea, magra, pobra, que ha menester dos vespre per comprar la queixada de novia de sa filla. I no té gaires manies, roba tota la somada a dos pagesos innocents de per Sant Cervera o de per Sant Llorenç, i no tan sols els roba i ho ven i ho cobra, sinó que quan ells, encalçant-la, arriben fins a Palma, els agafa, els s'endú i els ven per soldats de la guerra de Cuba. O sigui que se fa passar per sa mare i diu que els va apuntar a la guerra i cobra el que donaven que s'embarcaven cap a Cuba i els deixa ben arreglats. Això era una jaia de l'any 1, can fuita, barra bifa, cama de foc, més pòlissa que les genetes i afectada de riure-se'n de qualsevol i de fer la llenya de Montesquieu d'Àver. Era viuda i només tenia una al·lota, la Catalina, que no li semblava gent d'aspecte ni de natural, perquè era una al·lota la més composta i acertada. Però que no faria una mare per una filla. No, això ja és greu. Aquí és un altre cas de l'al·lota vestida d'home, dos patrons i una patrona, també per defensar el seu honor, ja ho creu guapa. I aquí tenim una altra, que és l'altra cara de la moneda. Les que realment tenen un contingut que avui en dia consideraríem masclista, molt masclista. Això és el cicle que se diu l'amanciment de l'arpia. Amb aquest títol ja està dit tot, l'amanciment de l'arpia. Són les rondalles que Shakespeare va fer la seva gran obra de la Fera Domada, la Fieretilla Domada, que diuen en castellà. És aquest argument. És una al·lota que no saber complir el seu paper i llavors l'home li promet tots. A segons quines versions hi ha tots. A segons quines altres només hi ha la promesa de pegar-li. I a segons quines només li pega una vegada, després la cosa ja... Però bé, això era i tampoc no ho vull amagar. Hi ha molt d'enginys, de vegades som els enginyós i li poses la moixa damunt i pegues la moixa. Però clar, quan pegues la moixa rapinya la dona. I amb aquesta estratègia se'n surt. Però és un assumir el rol que la societat espera de tu. I els ous de somera, aquesta, simplement és per contrast, perquè hi ha moltes rondalles d'homes beneis i dones assenyades. Si som a beneit, de vegades és el fill, com el festejador, per exemple, en Pere de Sabutza, i altres vegades el somo, com en el ou de somera.
Bé, aquí l'il·lustrador se va recrear amb aquestes dues dones, perquè més lletges impossible. Però elles tenen l'aima d'anar a cridar al metge perquè pensen que aquell home que no xerra i que està dins el llit en dues coses que fan un volum a cada banda deu estar malalt. La jaia xaloc i la jaia bigalot és una rondalla bastant divertida, però també bastant terrible en el final, que tracta el tema de no assumir el pas dels anys, de la dona que no assumeix que tornarà bé, que li sortiran rues i tot això. És una rondalla que té molt de suc i en el final la jaia se deixa planejar per un fuster perquè li llevi les rues. Perquè l'altre, el xaloc, li ha fet creure que si el fuster en la plana li lleva les rues, a davall hi haurà una pell del lota jove. Ella s'ho creu. Per tant, és un escarment de dir no sigui botxa. Aquesta rondalla és molt actual. Avui en dia està ben... Realment el tema que tracta és un tema ben actual. Aquí les dones són serveneites, però els homes no són molt llets. Les dones bambes és un enfilall de despropòsits i un d'ells és el que teniu en el dibuix. En aquest poble tots els homes tenen les cames rompudes o els turmells trencats perquè cada matí quan s'han de posar els calçons la dona para baix d'una paret amb els calçons així diguem oberts i l'home s'hi tira amb un bot i ha d'encertar cada cama a dir en cada camal i clar, la cosa no acaba d'anar bé. I enfocant ja la recta final hem vist aquestes dones de les meravelloses, de les humanes, de les burlesques, de les contarelles aquestes de riure com la jaia xaloc i la jaia bigalot. I ara veurem dos models tòpics, arquetípics, que són els models de les fades i les bruixes. Bé, per començar hem de destriar molt bé entre el que són fades i el que són bruixes. Les fades són un constructe imaginari. Són uns éssers que només s'han creat i han viscut a dins l'imaginació humana. Són uns éssers vinculats a la naturalesa, amb poders extraordinaris, en podrien xerrar 2 dies també de les fades, però són creacions culturals. En canvi, les bruixes tenen una part de dimensió com a creació cultural, però després tenen una part de dimensió històrica i llegendària, ja no xerrant de rondalles, sinó de llegendes, molt real. És a dir, perquè m'entengueu amb una frase, cap dona ha estat mai duita a judici i ajusticiada, cremada o penjada a la forca per a la fada, però moltes dones moriren i varen ser torturades per a ser bruixes. Bruixes tampoc ho eren, no? Per a ser acusades de ser bruixes. Per tant, són realitats bastant diferents. No n'hi ha gaires de fades d'aquestes, com ens imaginam per l'imaginari contemporani, aquestes fades guapes, precioses, evanescents, amb una vareta i tal, no hi són a les nostres rondalles, o hi són molt poc. Hi ha alguna dona d'aigua i hi ha la llegenda, la història llegendària de la Montbiel Perxanc i la dona d'aigua. És una història molt feminista, és una història amb ulls de dona. La Montbiel Perxanc és un home fredí que un dia comença a trobar a casa seva a Pollença. Cada dia troba desat, agranat, el dinar fet, no sap què passa, s'amaga dins un ufabi i veu que surt una dona del pou de casa seva preciosa. Aquesta dona és la que li fa totes les feines. Ell queda embambat, encantat, li demana per casar i ella li imposa un tabú, una prohibició. Aquest és el nucli central d'aquest cicle de relats que els deien matrimoni de fada amb mortal. I totes van més o manco per allà mateix. Hi ha un tabú, s'imposa un tabú. El tabú pot ser divers, però normalment
a les nostres és el tabú del no. Me casaré amb tu, però mai no m'has de dir dona d'aigua. És a dir, me casaré amb tu, però no m'has de recordar la meva filiació sobrenatural. Jo seré una dona com una altra. No me recordaràs que no som humana, per dir-ho de qualque manera. Ell troba que això és una condició molt fàcil, se casen, tot va bé, arriba molta prosperitat en aquella casa, tenen 2 fills, però un dia ella se'n va a la possessió i comença a fer rams en les flors de les faveres florides. Malament, si coim les flors de les faveres no tindrem faves. Ell s'enfada, se sulfura i li demana per què ha fet allò. I ella li diu, ho he fet perquè tanmateix d'aquí 2 dies vendrà una gelada tan grossa que ho matarà tot. I he pensat que podem disfrutar, diguem, de les flors perquè tanmateix la gelada els matarà. I ella li diu, tu què saps? Diu, jo sí que ho sé. Jo sap què ets tu, una maleïda dona d'aigua. Ja està. Què fa ella? Agafa el nin, agafa la nina i se torna a tirar dins el pou. Què fa ell? Queda dissortat per sempre. L'abundància que havia arribat amb ella se torna pobresa, les terres deixen de fruitar, els animals deixen de tenir moltes cries i tota la tristor i la soledat li cau damunt. Ha romput el pacte, ha trencat el tabú, no s'ha aguantat, diguem, no ha sabut controlar els seus impulsos. Voleu res més feminista, res més a favor de les dones, res més a favor de complir la paraula donada? Això és història que se vincula també amb la història de Melusina. Melusina és una història molt divulgada a Occitània. Llavors la Melusina li diu a l'home, no me pots veure els dissabtes, perquè els dissabtes ella se transforma i li surt una cua de peix, la filiació màgica. L'home se mor de ganes de saber què fa ella els dissabtes, mira pel pany de la porta i la veu, i aquí s'acaba. Per tant, són aquests cicles, són cicles llegendaris. Aquí tornem a tenir el tema de les fades. La fada Morgana és la reina Bea, és la predina del jove, és la predina del príncep, i na Joana, que és l'aspirant a casar-se, ha de complir les instruccions que li dona la reina Bea. És aquest traspàs de poders, diguem, aquesta regeneració que s'havia femenina del poder matriarcal de la família. I les nostres fades són aquestes. Glamour zero. Ni Dior ni res de res. Les fades, a la nostra tradició, són les getes peu rosec, que van en són morros per la terra. Són les donadores. Una fada és una donadora. És la que dona l'heroi o l'heroïna l'objecte màgic o la informació o l'auxiliar que li servirà per resoldre el seu problema. De vegades poden també tenir qualque altra funció, com per exemple les decomanadores, les que diuen tu aniràs a fer això, tu vés a cercar tal cosa. Aquesta funció també la tenen moltes vegades. Jo dic que són un poc, són unes fades iogurt. Què vol dir que són unes fades iogurt? Vol dir que la seva màgia caduca. Només serveix per una vegada. Te donen un element màgic, però l'heroi o l'heroïna l'ha d'usar en aquell element màgic i se consumeix en usar-lo. No és després allò per sempre, normalment, excepcions evidentment. Per exemple, te dona una cinta de color gris i te diu ho has d'usar quan te vegis perdut, quan te vegis perduda. Quan se veuen perduts, tiren la cinta de color gris. Una cinta que farà, una cinta té 12 gegants que m'encalcen. La cinta esdevindrà un camp de guinevets amb les punxes per amunt, amb els talls per amunt i d'estidores, i els gegants
van corrent-sos, pegaran a dins aquell camp gris que ha sorgit de la cinta grisa i se descennaran, moriran allà. I són aquestes coses, només serveixen per una vegada, normalment. O donen informació, has d'anar tal, has de fer això, has de fer així, has de fer això. Qui no els escolta va malament, qui els escolta se'n surt. Perquè són éssers femenins, generalment. Hi ha donadors masculins, però hi ha molts que són femenins. Perquè això, les fades, si ho penseu, són realment una derivació, diguem, exquisida de les forces de la naturalesa. Són la naturalesa. Una vareta màgica és d'avellaner, o d'un altre arbre màgic, diguem. Són la terra, són la connexió amb la naturalesa, és el domini de les forces de la naturalesa. I dins el gènere humà, les dones som el sexe més vinculat a la naturalesa. Nosaltres som les que ens fertilitzam, les que parim, les que seguim el cicle de la vida, eren les que sembraven en el neolític. Era la força més acostada a la naturalesa. La força masculina és diferent, té un altre tarannà. I perquè són veres? Són veres perquè són sàvies perquè són veres, millor dit. Han adquirit la seva saviesa a base d'anys, d'acumular experiència, d'observar. Per això aquestes fades nostres, aquestes geetes, són així. Aquesta és la famosa de l'amor a les tres taronges, que du un saquet de farina damunt el cap, com el clotell, el bescoll, una jarreta de mel damunt el gep i un satriet d'oli penjat d'arnàs. En Bernadette, que ja té 7 anys, juga amb 3 bolles d'or, quan veu la jaia li fa gràcia, li tira una bolla, li cau el satrí, se trenca, perd sòli i diu que en Bernadette no pugui estar ni sossegat, que en Bernadette en tenir 16 anys no pugui estar ni sossegat que l'amor de les 3 taronges no vagi a cercar. Per tant, aquí ella és la comanadora. Però, si ho penseu, ella no fa res. Tothom en tenir 16 anys va cercar l'amor de les 3 taronges. En llei de vida. Vull dir, ella només diu, arribarà un moment que hauràs d'anar a cercar la teva parella, el teu amor, la teva vida. I diu això, d'una manera simbòlica. I bé, ja anem acabant, que ja deveu estar cansats. Aquesta ja l'hem vist abans, la princesa Bella. Entra a un món màgic, on hi ha tot de coses delicioses, que no són per ella, les coses màgiques li van dient, ella diu, per qui és això? I li diuen per la princesa Bella. I si la jaia ho vol, li peguen tots per morros, que això no és per ella. Ella després ho conta i aconsegueix que la princesa rigui i que l'acompanyi. Aquesta geganta. També hi ha qualque geganta, només una. A les nostres rondalles només hi ha una geganta dolenta. Perquè les dones dels gegants no són dolentes i no són gegantes. Jo sempre me demano com ho fan per rostir un bou o per preparar 7 cossis d'enciam, perquè és difícil, però la rondalla diu això, que li va rostir un bou, li va fer 7 cossis d'enciam, i el va enganar, li va prendre el pèl, sempre per ajudar a l'heroi. En canvi, en Antoni Garrigal era una geganta pobreta que ho passa bastant malament. Això seria del cicle, diguem, de Hansel i Gretel, per entendre-nos. I això és la coeta de ratolí que treu Antoni de la bota per fer-li creure que està prim. I bé, és terrible, aquesta és terrible. Antoni mata la geganta, la fa trossos, la aguia amb arròs, fa un arròs amb ella i el dona menjant el gegant. El gegant se menja la dona aguiada amb arròs. És bastant bèstia. Només hi ha aquesta geganta, que ho passa molt malament. I després tenim les bruixes.
Les bruixes formen part més aviat del llegendari, que no de la rondalla meravellosa, i serien tota una altra història. Aquí hi ha una història que realment però és una rondalla, encara que se presenta amb aparença de llegenda. I és també del mal sofrit i l'amable i l'antipàtic, diguem. Un nen té un gep a l'esquena, se troben les bruixes, fa el que les bruixes li diuen, és amable amb elles i les bruixes li lleven el gep. Al cap d'un dia va un altre nen, ens dirà que també li llevin el gep perquè també és geperut, però aquest nen és mal sofrit, és mal educat, és grosser, no fa el que les bruixes li manden i les bruixes li posen el gep que havien llevat a l'altre a davant. I llavors se'n va amb un gep a davant i un gep a darrere, com aquella que se'n va anar amb la cova de l'asa i com l'altra que veurem ara que se'n va també amb una altra desgràcia. Són aquestes estructures binàries de bo i dolent. Les bruixes del Castell de l'Aró formen part també d'una tradició que diu que les nits de lluna plena les bruixes teixeixen un fil entre la mola del Castell de l'Aró i la mola de la cadena i passen tota la nit allà ballant i folgant i tal. La història dels sàbats i de les reunions de bruixes, dels aquelarres i totes aquestes coses. Aquí, don Francesc de Borja Moll va fer aquest dibuix, ell era molt jovenet, se va deixar influir, diguem, pels tòpics de les bruixes. Aquí teniu els animals nocturns, els animals dolents, negatius, diguem, els corps, les rates pinyades, els mussols. Les bruixes responen en el tòpic, escabellades, primes, mal vestides, tal, i n'hi ha una que vol amb una granera. Això se diu molt poc en la nostra tradició. Les nostres bruixes i les bruixes dels països catalans, per dir-ho així de domini lingüístic, tradicionals, quasi mai se diu que vagin amb una granera. Això ens va venir d'Occitània també, de França. Les nostres bruixes se despullen, se unten amb uns untets que han preparat, allò greix de bloc que han assassinat i coses d'aquestes, i volen amb aquesta untura, diguem, amb unes paraules màgiques, això sí, damunt fulla, davall fulla, aquestes paraules, però són tota una altra història, les bruixes. I aquí vos he volgut posar aquesta il·lustració, que és una rondalla meravellosa, però és de les poques vegades que veiem una lota, diguem, un poc com a aprenenta de bruixota, però de la part masculina, diguem. És a dir, la saviesa de les bruixes és una saviesa de dona a dona. És una saviesa oral, sense llibres, que se transmet de generació en generació d'una dona a l'altra. Això, diguem, és l'estereotip. Si penseu en com es presenten els mags, els bruixots i els astròlegs, els presenten d'una manera diferent. No n'hi ha 7 o 8 que se contin de generació en generació les coses, sinó que tenen llibres i tenen instruments. Tenen instruments de medició i coses d'aquestes. Bé, aquesta lota és una filla d'un bruix i ella aprèn o coneix les arts de son pare. I son pare té un llibre màgic. I en el llibre màgic que ella sap llegir i interpretar pot fer tot el que ha de fer després en l'enamorat. Ara un trosset. Ella li diu a l'enamorat: xerrarem tu o festejarem de qualque manera si jo el dematí quan me venguis a veure no sé endevinar a on has dormit. Allò que hi ha cosa més complicada. I ell dorm en el lloc més inversemblants, amb un llom, una balena, amagat per tot, i ella cada matí sap on ha dormit ell. Per què? Perquè ho sap llegir en el llibre de son pare, que està aquí explicat. Diu que no sabia com s'ho feia per endevinar tant. Era que tenia un llibre que son pare, que era bruixot,
havia escrit observant els estels. I el llibre era del vol dels ocells, dels trepits dels animals de pèl i de les revinglades dels peixos. I com els estels veuen tot el que fan els vivents i tot el que passa damunt la terra, aquell diantre de bruixot va tenir tranc per a ficar dins aquell llibre tot quan feien peixos, ocells i animals de pèl. Per aquestes 500, aquella pitxorina de fadrineta trobà a tal llibre on havia dormit ell cada vespre. Molt bé. Nosaltres què feim? Quin pedaç feim per això? Satèl·lits i drons. Nosaltres feim satèl·lits perquè vegin el que passa damunt la terra cada vespre i cada dia. I si no arribam a un satèl·lit, un dron, que en mer d'estar per casa. És una altra vegada aquest somni de la humanitat, de poder traspassar les lleis físiques i poder accedir a una altra realitat. I aquesta al·lota és així d'espavilada. I per acabar, dues jaies, les dues jaies que conversen en els 12 mesos. La jaia xaravel·la, aguda, amable, simpàtica, positiva, que sempre veu el tassó mig ple, li diu a cada mes tot allò que té bo. I tu qui ets? Jo som el gener. El gener, que floreixen els ametlers, que feim les festes dels reis, que menjant torró, que mos escalfam a la foganya, que no sé què li treu, tot el bo. I tu, és febrer, i així en els 12 mesos els atreu totes les coses bones. Li donen un do. A cada paraula que diga li caurà un dobberet d'or a la boca. Ja la veus aquí, cada vegada que xerra li cau un dobberet d'or. Què passa? Que després, els 12 mesos se troben en la jaia mal aixamussa. La jaia mal sobrida, la jaia que sempre veu el tassó mig buit. I a cada mes li diu tots els defectes aguts i per avall. Me cago en dent el gener, que parim mentida, que fa fred i que de flor de gener no n'omple un paner i que els animals pateixen i que no hi ha pastures i que tip i que tap i que tenen. Als 12 mesos li donen un càstig. A cada paraula que diga li caurà una boïna. Què és una boïna? Una merda. Un excrement de vaca de sa boca. I ja la veus aquí, cada vegada que parla li cau una boïna de sa boca. Tenc una altra versió, una versió inèdita d'aquesta rondalla, i a la bona li cau també un dobberet i a la xereca li cau una figa molt madura, figues madures. I en principi dius, home, figues no està malament, sempre va fer figues seques o alguna cosa. Però clar, n'hi caben tantes que s'arriba a fer un pastís per tota la casa i per tot, i tot fa pudor de figues i tot s'aferra, i al final és també una maledicció. Bé, i en tot això, qui no ho cregui, que ho vagi a cercar. El cel mos vegem tot plegats. Amén. M'he allargada molt, no sé si ha estat feixuc. Qualque pregunta? Ara queden dubtes, preguntes, afegits, comentaris, queixes? Digues, Catalina. Jo tinc un dubte, no d'avui, que he passat molt de gust, que m'ha agradat molt, sinó de sempre. Són adequades les rondalles per als nostres infants? I les rondalles mallorquines amb aquesta càrrega rural? No ho sé, com un bous. Sí. Mira, jo sempre responc el mateix en aquesta pregunta que sempre sorgeix. Les rondalles tenen milers d'anys. Fa milers d'anys que se conten aquests arguments. N'hi ha documentades, des que està documentada l'escriptura, vull dir, des de temps remots. Si els varen escriure,
quan descrivien en tot la Tardafang, que era que ja feia milers d'anys que els contaven probablement. Per tant, responen a una necessitat molt intrínseca de la humanitat. Llavors, què passa? Que rondalles n'hi ha milers, n'hi ha moltes, i tu has de tenir el repertori, diguem, has de poder donar a cada persona, cada infant, cada nin, cada nina, la rondalla que pot ser adequada en aquell moment. I llavors l'has de contar així com tu trobis que ha de ser adequada en aquella persona, és a dir, no t'importa que te recreïs en els aspectes sangonosos o violents, o si hi ha molta violència, o hi ha un episodi com aquest que han dit de pare, de incest i tal, ho pots obviar, ho pots suavitzar, pots triar una altra rondalla. Jo no recomano canviar-ho ni tergiversar-ho, sinó simplement passar-li un poc més per damunt o no fer-hi tant d'esment. Però la violència és necessària, és sempre, a les pel·lícules, a les novel·les, en els dibuixos animats, en els còmics, és intrínseca la naturalesa humana. Llavors, què fan les rondalles? Les rondalles són maniquees. Quan diem una cosa d'enganxar un maniqueu, ho diem en un sentit pejoratiu. Però les rondalles són maniquees. Estic parlant de ser meravelloses. Les humanes, d'astúcies, i això és una altra pel·lícula. Però la rondalla meravellosa és maniquea. El món se divideix en els bons i els dolents. Els bons triomfen i els dolents són castigats. I això és això. Això és el que necessiten escoltar els infants de 3 anys, 4 anys, 5 anys, 6 anys, 7 anys, 8 anys. Llavors, ells aprenen, els ensenyes també, i amb altres històries, i amb altres relats, i amb altres lectures, que en el món les coses no són blanques ni negres, que hi ha grisos i que llavors tot se pot discutir, comentar o mirar des d'un punt de vista o d'un altre. Però el nen petit necessita seguretats. I la rondalla dona aquesta seguretat. El dolent, el llop, el devorador, el gegant, serà castigat, serà vençut per un heroi que pot parèixer molt humil, pot ser coix, pot ser geperú, pot tenir un arc de 2 pans, però se'n sortirà, perquè trobarà pel camí qui l'ajudarà. I amb aquesta ajuda i la seva netedat de cor, se'n sortirà. I és des d'aquest punt de vista, crec jo, que els hem de veure. És aquesta moral maniquea que nosaltres hem d'anar modulant i fent superant als nostres fills, alumnes o el que siga. I aquestes peces ajuden a crear aquest endemiatge, diguem, cultural i emocional. Si només els contant coses ensucrades, endolcides i tal, perdrem aquesta projecció que fem a través de la literatura. Jo de vegades vaig fer proves amb les meves filles quan eren més petites i de vegades els contava els dilluns una rondalla, els dimecres, els dijous un conte modern i el dissabte els deia de tot el que he contat aquesta setmana que el que vos no recordeu millor. I sempre se'n recordaven més de la rondalla. Perquè allà hi havia qualque cosa, no sé quina, vull dir, després el que hi ha, el que no hi ha és molt discutible. Tenen una estructura que està pensada per la transmissió oral i tenen una moral simple, d'això, de blanc i negre, però clar, després jo sempre recomano el mateix, parlar-ne. Està bé això que ha fet, està malament, com ho podria haver fet d'una altra manera, tu què hauries fet si t'hagués passat a tu, i aquella geta i tal, i això era com ho feim, ara ho feim d'una altra manera, ja està. És a dir, és un tresor cultural que tenim i l'hem de manejar amb les eines que tenim avui en dia. Això és la meva opinió. Digues. Jo només novament donar-te les gràcies i volia afegir una cosa perquè és supercuriosa. Ja saps que jo som una dona molt mallorquina, però a mi m'ha passat una cosa supercuriosa perquè a casa nostra hi va molt en relació a això. Quan jo era petita, jo vaig tenir uns 15 anys, i jo era petita, a casa nostra se llegien moltíssim les rondalles de Grimm, de Hammerson, i n'hi havia de molt cruels, n'hi havia realment molt cruels, me'n recordo, perquè els nins no, com aquí, no miris l'escó que hi ha una bruixa, no? Si no s'atalles les ungles, si dius mentides, te quedam un dit. Aquesta escena... I realment
després... Es troba el Peter. Ara li recordo això, però sí que és cert que jo les llegia moltíssim i a més a Alemanya hi ha molta tradició a la rondalla, molta, i se treballa molt des d'infantil a l'escola, amb còmics i de més el llop segueix morint, no? Vull dir, no se li cerca tampoc l'altre al final. I jo sí que ho recordo, estic molt orgullosa de tots aquests contes. I és molt curiós perquè no havia estat tan conscient mai com avui de lligam, perquè tot el que has contat avui aquí, si ara m'ho anéssim tu i jo que n'és 20, que és on jo vaig néixer, i contàssim aquesta mateixa conferència, l'entendria totalment. Perfectament, clar. I faria gràcia que som Cervera, passés això. Clar, és que és una àrea immensa, és l'àrea indoeuropea, és la tradició indoeuropea i això ve de més enllà de la Índia i arriba fins a Irlanda i en els països nòrdics i després se traspassa a Amèrica. Llavors l'Àfrica Negra és una tradició diferent, però la tradició aquesta que ve d'aquestes fonts d'Àsia realment són les Mil i una nits i el que li deien a Catalina, que fa milers d'anys i donant voltes perquè després en el cine i en el còmic i tal reprenem aquests moments constantment i si els reprenem constantment deu ser per qualque cosa. També t'he de dir que els meus fills avui en dia encara, quan no trobam una cosa, me diuen no me dius tu que vespres aquí entren els noms i que quan no tal... Sí, hi ha una gran unicitat de la cultura europea. Jo quan vaig de viatge m'agrada molt anant a museus etnològics i dius i això és igual que Formentera, i això és igual que Menorca, i aquest vestit, i és que és molt... La cultura agrària, diguem, és molt igual a una extensió, vas a Polònia, vas allà on sigui i dius, funcionava igual. Funcionava igual, sí. Qualque altra cosa? Tancam, ho deixem aquí. I moltíssimes gràcies per la vostra atenció.